Bueno, partit competit. Sabíem que l'Ascens era un equip dels que, tot i que està a mitja taula, va tindre una ratxa bona de resultats i va ser capaç de guanyar camps importants com Tortosa i treure bons resultats fora de casa. Sabíem que no seria un partit fàcil i tots aquests partits, quan vens d'un peron, quan estàs una setmana sense competir, quan trenques una mica la dinàmica, sempre costa una mica més i és el que més ens feia patir. Però, bueno, el resultat és ajustat perquè un 1-0 ha sigut ajustat, hem fallat un penalti, hem tingut ocasions la segona part per sentenciar-ho abans i al final hem acabat patint, però és futbol, ja ho saps això, quan no sentencies els partits al final pot passar que amb una jugada t'empatin i et quedes una mica amb la cara de dir què ha passat avui, no? Però, bueno, contents perquè sumem 3 una altra vegada i perquè l'equip crec que ha donat la cara en tot moment. Sí, la veritat és que, bueno, sabem que Òscar ens dona molta seguretat a darrere, molta solvència, sabem que quan ha d'intervenir sempre intervé amb acert, i estem contents i l'equip ho sap. L'equip sap que darrere la porteria està ben coberta, que Òscar és bon porter i ens dona una seguretat més. Crec que defensivament l'equip està bé tot el bloc, o sigui, tots treballen, tots correm, sempre acumulem molta gent per darrere la pilota i més després d'una pèrdua nostra. Bueno, és el que comentes, al final quan tens partits d'aquesta manera per sentenciar-los i no els sentències, ja no amb el penal el 2-0, sinó després del penal hem tingut diverses ocasions més, ells amb un home menys. Però bueno, sabíem que ells al final, ni que fossin un home menys, amb els jugadors que tenen alts a darrere, els dos centrals, amb molt de poder aeri, sabíem que qualsevol falta, qualsevol estratègia ens podien generar perill, com així ha sigut l'última jugada. Sí, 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 perquè, bueno, crec que ens hem de centrar en nosaltres, evidentment el que facin els rivals que tenim a darrere, bueno, ells competeixen, nosaltres també, però nosaltres hem d'estar centrats en nosaltres, perquè si nosaltres treballem bé i fem la nostra feina, tenim opcions de guanyar molts partits. Al final està pendent del que facin els altres, sí, però crec que això ha de ser més endavant, més cap al final, a veure, depèn dels resultats dels altres, però ara no hem de mirar això. Evidentment que si els que tenim a darrere més a prop no guanyen i nosaltres guanyem i ens distanciem, tot és molt més còmode i et dona un coixinet de punts que et permet algun dia tindre una relliscada, però crec que ens hem de centrar en nosaltres, en el nostre treball, en els nostres entrenos, en el nostre bloc, i intentar competir tots els partits com estem fent fins ara, després que passi el que tingui que passar als altres camps.